Y si hablamos de tecnología, hace más de 50 años que los cómics mostraban de manera singular su visión del futuro y de cómo la tecnología influiría en él, con la finalidad de analizar las similitudes y diferencias con respecto a la realidad actual. Nació una exposición original que estos días puede verse en la Universidad Politécnica de Valencia. Mira, aquesta exposició sorgeix a partir de la col·lecció privada del professor Francesc Soler Parellada, que és catedràtic d'Economia de la Universitat Politécnica de Catalunya, que a casa seva té una col·lecció amb més de 30.000 exemplars de còmics dels anys 50. Se'ns va ocórrer buscar com seria la tecnologia de l'any 2000 que s'albirava als còmics dels anys 50. Nosaltres vam començar a treballar això quan faltaven 4 anys per l'any 2000 i en aquell moment, als anys 50, semblava que l'any 2000 fos un paradigma de canvi de tecnologia, de canvi de societat. Llavors ens va semblar molt interessant veure quines propostes tecnològiques sortien ja amb unes publicacions que en aquell moment era de les poques coses d'oci que tenien la joventut. L'exposició està estructurada per àmbits temàtics. Hi ha una part que són mitjans de transport, una part de mitjans de comunicacions, robots, ratxos, tota una miscel·lània de palanques, combustibles, etc. Llavors hi ha coses tractades amb una certa ingenuïtat, però d'altres que més o menys han pogut anar sortint, diguem-ne, no? Com pot ser, per exemple, el tema de l'automàtica, el tema de la intel·ligència artificial, el tema de la videoconferència, per exemple. Al llarg de la història s'ha fet un ús del dibuix d'una forma molt interessant i com una eina científica molt adient. És habitual veure expedicions històriques en què hi havia dibuixants que feien acte de fe recollint els dibuixos de les coses que estaven succeint. La muestra Tecnología y cómic, anticipación tecnológica de las historietas de los años 50 podrá visitarse hasta el próximo 25 de julio en la sala de exposiciones del edificio de Rectorado. Con esta propuesta cultural cerramos este bloque de noticias universitarias. Como siempre, gracias por acompañarnos. Nosotros regresamos mañana con más cosas. Hasta entonces, adiós.